estació de Takahara. M'ho he passat molt bé. Jo també. M'ha agradat molt conèixer-te. Sembles més gran del que ets. Però no ho sóc. Millor. Els grans són covards. Sí que ho són. Adéu. Adéu. Ja sóc aquí! Què? Anem a l'hotel perquè puguis veure d'una vegada la teva salvatgeta preferida? Kyochi. Ei, si és la Chiharu! Com és que sabies que veníem si se suposava que era un secret? Què creus que ha estat, això, telepatia? Els últims dies d'estiu porten el presagi d'algun fet violent a punt de produir-se. Després de les últimes tempestes, s'acaba l'estació.